Benvinguts a la sessió monogràfica dedicada a l'Arca de l'Aliança. Aquesta càpsula forma part d'un conjunt de vídeos promocionals de l'exposició L'Utjat i l'exotisme a l'Antic Egipte a Barcelona, entre els quals trobareu dos monogràfics, un dedicat a l'egiptomania al cinema i un altre monogràfic dedicat als calcs de paper. A banda, evidentment, trobaríeu també, i tot això quedarà penjat a la web del museu, un vídeo dedicat a la presentació i un altre a una visita comentada en la qual jo sóc el protagonista i que us guiaré per dintre l'exposició. Ara ens centrarem precisament en una de les peces més destacables de l'exposició, que és obra del Josep Vilaseca, el polifacètic arquitecte de l'Exposició Universal de 1888, que va endinsar-se en l'art egipci a la recerca d'un llenguatge formal que havia de caracteritzar les construccions modernes, el que en aquells moments consideraven construccions modernes. L'originalitat del Josep Vilaseca rau en el fet que va aplicar l'estil neoegipci a una mena d'obres que van més enllà de la tipologia funerària. I l'exemple d'aquesta recreació, i l'exemple precisament és aquesta recreació d'un motiu bíblic, com és l'Arca de l'Aliança, que podem considerar una de les peces cabdals de l'exposició. Manel Alonso ens parlarà bastament de l'Arca, procedent de la Basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor, i on desenvolupa la seva feina com a gestor del seu patrimoni. Bé, però abans d'entrar en matèria, m'agradaria que ens expliquessis, Manel, què és aquesta peça i per què servia. Bé, aquesta peça que es va trobar a la Basílica de Sants Màrtirs Just i Pastor és una reproducció de l'Arca de l'Aliança que formava part d'un gran monument de Dijous Sant que s'exposava els dies de Setmana Santa a l'altar major de la Basílica de Sant Just. Era un monument que consistia de 3 grans blocs. Un bloc central era la reproducció de l'Arca de l'Aliança que està exposada al museu. Un segon bloc era un bloc inferior on es trobaria una reproducció de l'escala de Jacob i a la part superior, que seria el tercer bloc, trobaríem un tabernacle que simbolitzaria el sepulcre del Senyor. Després, un cop trobada aquesta peça, de diferents hipòtesis d'on podia provenir, se vinculava a cultes esotèrics, a lògies, a decorats del Liceu. A la fi s'han trobat en els documents de l'Arxiu Històric de la Basílica que formava part d'aquest gran monument de Dijous Sant, obra d'en Josep Vilaseca i Casanovas, que el va crear el 1876 juntament amb altres artistes. Cal dir que, sobretot al segle XIX, inicis del segle XX, podríem dir que entre les esglésies, la catedral, les basíliques de la ciutat, hi havia una gran rivalitat per tenir el monument més bonic. I, de fet, Sant Just, amb l'arribada de la canadenca a la ciutat, és la primera església de Barcelona on entra l'Electra i aquest monument llueix encara més amb la llum elèctrica. Molt bé, o sigui, ja ens ha quedat molt clar que es tractava, per tant, d'una arquitectura efímera, d'aquestes de quita i pont, que es feia servir sobretot durant la Setmana Santa, una mica per cridar l'atenció dels feligresos i guanyar-se la seva fe. Per tant, és un monument de caràcter piadós que, de cop i volta, va desaparèixer i que l'hem retrobada de nou, fa poc, de tal manera que el podem considerar una troballa arqueològica. Ens pots explicar una mica de... Sí, l'any 2016, arrel d'unes petites obres de manteniment a la Basílica, es troba aquesta reproducció en molt mal estat, l'Arca de l'Aliança, i es troba en el tell del que era l'antiga capella dels Daguers. Actualment la capella del Sant Nom de Jesús a la mateixa basílica. L'enigma, podríem dir, si em permeteu aquesta paraula, l'enigma o un dels enigmes que portava aquesta peça no és només d'on provenia, sinó també com la feien pujar i baixar aquest altell. Tenint en compte que l'any 1923 l'única porta d'accés que hi havia la tapien i aquest altell l'acaben tapant també amb unes fustes bastant de poca qualitat.
Aleshores, a partir d'aquí, doncs, neix tot un treball de sintonia amb altres professionals, altres historiadors, que treballaven la figura de Josep Vilaseca fins al punt de saber que pertanyia en aquest monument de Dijous Sant. Els documents ens indiquen que en aquesta gran reproducció de l'Arca de l'Aliança hi van participar altres professionals per encàrrec de mossèn Matías Padró, que aleshores era rector de la Basílica. Penseu que entre els fusters, els escultors, els pintors, els marbristes, trobem els germans Viladevall, el Francesc Manyer, trobem l'Eduard Tarascó, el Magí Oliva o el mateix Joaquim Mercader. Com deia anteriorment, aquest monument de Dijous Sant constava de 3 grans blocs. El bloc central, com deia, que és aquesta reproducció de l'Arca de l'Aliança, l'inferior, que era la reproducció de l'Escala de Jacob, i un de superior, que era el tabernacle. L'escala de Jacob era l'escala per arribar a Déu, i a través d'aquesta arca, que representava l'antiga aliança, s'arribava a la nova, és a dir, el Dijous Sant, representat amb el tabernacle a la part superior. Un tabernacle també que té com a arquitectura, com a característiques, unes idees, una manera de treballar d'en Josep Vilaseca, on aportaven els arcs xatos, diguéssim, els arcs, podríem dir, d'estil bizantí. Com a anècdota, una anecdòtica del temps de la construcció d'aquesta arca, podem destacar que va coincidir amb l'estrena d'Aida a Barcelona, la qual cosa denota la connivència que devia existir entre els mestres artesans i la coneguda afició de Vilaseca pel teatre. A més, hem d'afegir que aquest monument era el primer encàrrec dels molts que va rebre en Vilaseca durant la seva vida i que era una mostra d'una manera de treballar que en cap moment va passar desapercebuda. Molt bé. O sigui, m'ha cridat l'atenció això que has dit, que va coincidir amb l'estrena de l'Òpera Aida, que, com sabem, va ser la primera vegada en què es va produir la recepció a la ciutat d'aquesta moda que ens ve de França, però que al mateix temps està molt vinculada a la inauguració del Canal de Suez. Aida és estrenada en 1871, és la primera òpera estrenada fora del que serien els circuits europeus de la representació en viu, i ens arriba a Barcelona 5 anys després, primer en el Teatre Principal i després en el Teatre del Liceu, en 1877. A mi el que m'agradaria que ens expliquessis és precisament el perquè de la iconografia egípcia o d'inspiració egípcia de la seva decoració. Ens agradaria que una mica poguessin entretenir en els diferents elements que formen part de l'Arca i que estan vinculades precisament amb tota aquesta història, aquesta fascinació cap a l'antic Egipte que ens arriba via l'Òpera Aida a Barcelona. Sí, certament estem en uns moments històrics que tota aquesta cultura egípcia, tota aquesta passió per l'egiptologia comença a entrar a casa nostra i xopa en totes les arts aquesta idea d'aquesta magnificència del món egipci. De fet, Vilaseca, que era un home, perquè li agradava el teatre, com deies, Oriol, era un home d'una profunda fe i d'uns grans coneixements del món de l'antic Egipte. El que vol és plasmar en aquest monument de Dijous Sant aquestes seves 3 passions. Podríem dir la seva fe, a través pròpiament del monument, la seva passió pel teatre, perquè no deixa de ser un decorat, en el fons, aquest monument de Dijous Sant, i després també tota aquesta altra passió seva pel món egipci. Si observem aquesta reproducció de l'Arca de l'Aliança, veiem que està presidida per un gran rostre, amb un tocat ratllat com el portaven els faraons, el claft, i una corona en la que irradien 2 feixos de llum que identifiquen com a Moisès. Si seguim ara nosaltres, si tinguéssim davant el text de l'Èxode 20, text bíblic, veuríem que a banda i banda d'aquest eix de simetria que té aquest rostre faraònic, hi haurien les 2 taules de la llei escrites en hebreu.
que són aquestes taules que Moisès va rebre al Mont Sinaí. A la nostra dreta trobaríem la taula amb els 3 manaments en relació a Déu. És a dir, jo sóc el Senyor, el vostre Déu, que us va treure a la terra d'Egipte, a la terra on eres esclau. No juris en fals pel nom del Senyor, el teu Déu. Recorda't de consagrar-te al repòs del dissabte. En canvi, a la taula de l'esquerra ens indiquen els altres 7 manaments, aquests relacionats amb el proïsme. Honra el pare i a la mare, no matis, no cometis adulteri, no acusis en va, no desitgis la casa d'un altre, no desitgis la dona ni el seu esclau. Si ens hi fixem, en aquesta mateixa arca, en els extrems, surten les barres que servien per carregar l'arca sobre les espatlles, tal com ho descriuen les Santes Escriptures. I si ens hi fixem bé, a la part superior d'aquesta arca hi ha 8 sols que representen les 8 anelles per on havien de passar aquestes 2 barres de transport. Pel que fa a la decoració, és un estil neoegipci, clarament. Columnes fasciculades, capitells lutiniformes, jeroglífics, encercats en cartutxos imitant els noms dels faraons. Cal recalcar, doncs, que és d'autora de la passió orientalista del moment i de la seva hibridació amb elements i temàtiques que li són alienes. El més curiós de tot, en aquest sentit, són els querubins, a banda i banda de les 2 taules de la llei, que barregen 3 cristians i 3 egipcis, com el rostre fàl·lic de la deessa Tefnut, amb el tocat típic d'aquesta divinitat, combinat amb les recollides i la posició orant. I si ens hi fixem bé, estan custodiant, com diuen els textos bíblics, aquests querubins, doncs aquests 10 manaments. Penso que fins aquí ens has explicat una explicació prou eloqüent del significat iconogràfic d'aquesta peça i de la seva afiliació precisament amb l'estil neoegipci. Jo dono per conclòs el monogràfic dedicat al monument efímer de la Santa Aliança i en tot cas ens acomiadem. Simplement us recordo que aquesta càpsula de vídeo forma part d'un conjunt de 4 vídeos més, entre els quals comptaríem la presentació de l'exposició Lutjat, l'exotisme de l'antic Egipte a Barcelona. Hi ha després un recorregut virtual per l'exposició i 2 monogràfics, un dedicat als calcs de paper i un altre dedicat a l'egiptomania i cinema. Us animo, si voleu i esteu interessats, a entrar a la nostra pàgina web i consultar totes aquestes altres peces.